El servei ens entra ahir a les 22:25 de la nit, la recerca d'una persona perduda, d'un boletaire, i el que fem és iniciar recerca ahir extensiva i alguns trams d'intensiva. La recerca té resultat negatiu durant la nit i avui és quan, amb el relleu, decidim fer aquesta dotació extra de mitjans per veure si podem treure aquesta persona. I aquest el vols deixar aquí? Sí. Estem aquí, va. Quin equip són, no? 211. Hem desenvolupat diverses línies de treball simultànies, hem fet treball intensiu, hem fet treball extensiu per si aquesta persona acabava apareixent com ha succeït amb la sortida del sol. Hem treballat amb drons, hem fet recerca amb el LifeSeeker per veure si el mòbil que portava s'enganxava. Hem fet recerca aèria amb el mig aeri i també el que comptàvem és que durant el llarg del dia ampliar aquesta recerca a diferents sectors, comptant que la hipòtesi de la zona probable no fos la hipòtesi bona i havíem d'ampliar els sectors de recerca, així com descartar l'UPA a 500 metres. Les dificultats bàsicament era saber aquesta persona, en quant a l'aspecte tecnològic, el telèfon que volíem cercar no és el que s'enganxava a l'Epsica, sinó que s'ha enganxat el que hi va perdre. I després hem trobat diversos indicis que ens han distorsionat. Hem trobat un jersei que hem hagut de parlar amb la persona si era o no era. Aquest mateix telèfon ens ha donat una indicació que no té res a veure on s'ha dirigit la persona. Realment la persona, com a experta i coneixedora del territori, el que ha fet és passar la nit refugiat i després intentar tornar de forma infructuosa, perquè la cerca ha sigut molt lluny, ha sigut a uns 2 quilòmetres aproximadament, d'allà on el cercàvem. Aquesta simultaneïtat de serveis de recerca de boletaires, diguéssim que només ha fet que començar. Els missatges als boletaires sempre ja són coneguts, el del telèfon, el de mirar la meteo, el d'anar equipats, que ara comencem la temporada i aquesta simultaneïtat ens pot afectar.